Per primera vegada en la història de Canovelles, el Consell d'Infants s'ha reunit amb l'alcalde i els regidors del municipi. I és que aquest curs 2021-2022 ha estat el primer per aquest òrgan que permet als infants participar activament, expressar les seves idees i proposar accions concretes per transformar Canovelles. Seran d'aquí 4 dies els nostres ciutadans de ple dret. I jo penso que ja ho són, encara que siguin infants, ja ho són. Però realment, bueno, per nosaltres ens fa molta il·lusió pues, posar també i escoltar, fer aquest espai de participació dels nostres infants, no? I poder explicar també aquelles coses que també ens trobem nosaltres com a adults i també compartir-les amb ells. Després del treball fet durant tot el curs, els representants dels infants han explicat les seves propostes i suggeriments a l'equip de govern. Pel que fa a la cultura, els consellers han deixat clar que volen més concerts i excursions. També volen continuar vinculats a les activitats com el Carnestoltes o la Cavalcada de Reis. Pel que fa al medi ambient, els nens i nenes sol·liciten més plantes i més espais verds. M'agradaria que canviés en general pues, les plantes i tot això perquè veig que està una miqueta més apartat de tot això. En l'àmbit esportiu demanen millores a alguns dels equipaments, com el camp de futbol o a les pistes d'atletisme, i la creació de nous com pistes de pàdel o de patinatge. I finalment, en l'àmbit de la seguretat i el civisme, demanen instal·lar més contenidors i netejar més els espais públics, tot i que també creuen que la ciutadania hauria de ser responsable i tenir cura de l'entorn. Que estigui tot millor, sense grafitis de paraulotes i que la gent no fos tan dolenta i no pintés les parets. Aquest primer curs han format part del Consell un total de 8 alumnes de 5è que seguiran representant els infants de Canovelles fins que acabin 6è. A partir del curs vinent s'incorporaran els alumnes que aleshores cursin 5è fins a arribar a un total de 16 conselleres i consellers.